Doncs ja he sortit del càmping, he dormit 8 hores, superbé. Doncs avui em disposo a entrar a Romania, ja tinc ganes d'entrar a Romania. M'he preparat una ruta aquest dematí. Tinc la sensació de que a Romania patiré una miqueta més que no pas aquí a Sèrbia. Aquesta carretera va paral·lela al riu Danubi i és preciosa. Me la penso recórrer a poc perquè és un plaer estar aquí. Pues això de viatjar sol té les seves avantatges i té els seus inconvenients. A mi m'agrada. En termes generals m'agrada. Canvio d'opinió molt ràpid i no anar amb més gent m'obliga a tenir-me que posar d'acord i segurament algun psicòleg, si m'està escoltant, em diria 4 coses. Però jo prefereixo perquè puc prendre decisions ràpidament i això m'agrada. Per un altre cantó hi ha moments que estàs més avorrit que la lluna. És guapo, el Danubi. Doncs mira, que estic content avui. Romania. Mai a Romania. Sí que a Romania. Espera. Aquí potser tinc internet. Torno a tenir mapa. No sé on vaig. Vale, carreteres romaneses. Els primers 100 metres són una castanya. Bueno, crec que he entrat a Romania pel lloc més trinxat. L'entrada ha sigut guapa, creuant el pont aquest. Veig que les carreteres d'aquí són pitjors. Què fot aquest? Molt de trànsit, carretera estreta amb camions, furgonetes de penya anant amunt i avall. Complicat. Amb una temperatura abrasiva. Bueno, continuo tenint el Danubi. Abans el tenia tot el rato a la meva esquerra, ara el tinc tot el rato a la meva dreta. Com a bon friqui, mare de Déu, quina meravella, el Danubi. No sé si deu estar molt contaminat amb els països amb els que rodeja. I el Danubi són països contaminants. Són autèntics vàndals de la contaminació. Aquí podria haver parat... Oh, quina piscina! És que fa molta calor. Vale, això és autopista? Vinga, l'autopista. Carreteres del dimoni romaneses. Dimonescus, del Dimonescu. Bucaristi, Filasi, Tajigiu, fota-li xitxa. Aquí s'ha acabat el verd, ja. A veure, aquí tenen els camps de petroli més importants d'Europa. Ara ja no, els més importants d'Europa estan al Mar del Nord. Bueno, l'entrada a Romania ha sigut com me l'esperava, O sigui, un país amb tots rovellats, però pel lloc on he entrat. Estava ple d'escombraria, cangueros, molta calor, allà el Danubi estava estupendo. I bueno, doncs això és Romania. Xemeneies, coses abandonades, cables, tubos... Les zones de frontera sempre són les més hardcore. O sigui, això canvia. Però de moment és bastant Mad Max. Fàbriques abandonades aquí com si hagués hagut una guerra. Somnital tèrmica o nuclear o de què sé. Uau, que guapa aquesta carretera. És Mad Max. Mare meva, quina entrada al país, xaval. Benvingut. Romac Prot.
Deu ser petroli, És una fàbrica de petroli. Bueno, anem a fotre-li xitxa, a veure si arribem a llocs més agradables, perquè això és bastant funest.